Cullera Televisió ja es pot veure a la majoria de telèfons mòbils i tabletes del mercat amb la nova app de CTV preparada per als sistemes operatius Android i iOS. També des de les televisions Samsung, a partir del model de 2010, poden veure el nou canal de Cullera Televisió des d'una app preparada per a la televisió que molt prompte podrà veure's a la resta d'aparells LG, Philips o Sony. Es tracta d'aplicacions totalment gratuïtes que s'instal·len automàticament i permeten una navegació per tots els continguts de Cullera TV de forma molt senzilla per estar informats al dia i en temps real de tot el que passa a Cullera. Tant a la televisió des del comandament a distància com als mòbils o tabletes, els usuaris poden accedir a tota la informació del portal de comunicació Cullera TV. Amb un sol clic es presenten les últimes publicacions, tant de vídeo com de text, així com els articles de la secció Participa, les publicacions dels col·lectius i les últimes novetats de la secció T'interessa, amb la informació de les farmàcies de guàrdia, els transports o l'agenda cultural i esportiva, entre altres. Cada publicació va acompanyada d'un títol i imatge que la identifica i només cal punxar-la per poder visualitzar el text o el vídeo. El sistema està preparat perquè els continguts es carreguen el més ràpidament possible i sense perdre qualitat a la imatge. Per accedir a este nou canal de CTV a les televisions de casa, heu d'entrar a la Smart Hub polsant el botó Smart del comandament a distància i entre les apps de Samsung trobareu l'app de CTV. Punxeu-la i ja podeu instal·lar-la. En pocs minuts podreu gaudir de la programació més destacada de Cullera TV. Pel que fa als mòbils i tabletes, per descarregar-se l'app només cal teclejar Cullera TV a la icona del Google Play o l'App Store i posar instal·lar. Amb aquesta acció tan senzilla podran disfrutar de tota la informació de Cullera TV des de qualsevol mòbil o tableta, actualitzada en temps real. Ja sabeu, no tardeu a descarregar-se aquestes apps i disfrutar de tota l'actualitat i continguts que ofereix Cullera TV.